Tu hi toques, jo hi toco. Bon dia, sóc el Joan Pareja i interpretaré una polonesa de Chopin. Estudio a l'Estudi Musical 143 i m'agrada molt la música, sobretot per escoltar-la. M'agrada molt escoltar. Vaig començar amb la música simfònica, també amb la música de piano, que és el que em va introduir principalment a tocar el piano, i finalment ara mateix estic bastant obsessionat amb l'òpera. Doncs això, ara tocaré una polonesa de Chopin. Espero que us agradi.